Manresa en Comú Podem va celebrar aquest dimarts a la tarda el seu acte central de campanya. Ho va fer a la seu del seu local, al carrer Jacint Verdaguer de Manresa, on la candidata de la coalició, Anna Querol, estava acompanyada per la diputada d'en Comú Podem al Parlament de Catalunya, Susana Segovia, la coordinadora de Podem Catalunya, Conxi Avellán, i també la número 3 de la llista per Manresa, Laura Massana. Va ser Massana la primera en intervenir en aquest acte central d'aquesta coalició, que l'ha definit com l'aposta més positiva i més potent per arribar a l'alcaldia de Manresa. En un discurs on s'ha parlat dels referents que té la formació, com Pablo Iglesias, Yolanda Díaz o l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau. També va destacar que a Manresa la seva formació és l'única que porta en el seu programa electoral com fer front a l'emergència climàtica. Després va ser el torn de la coordinadora de Podem Catalunya, Conxi Avellán, qui va destacar el treball que ha fet la formació els darrers 4 anys, malgrat no estar a govern. Hay partidos políticos que eso de trabajar, pues poco lo hacen, más bien poco. Se activan solo cuando son campañas electorales y hacen corriendo en el último sprint. Y entonces ahí, pues bueno, pues es donde vemos vosotros y vosotras, aún sin tener representación, habéis estado sin descanso durante todos estos 4 años y habéis estado trabajando. Y además, también lo digo principalmente porque nosotros no nos financian ni las multinacionales, no nos financian los bancos, y lo que lo hace es la militancia entregada con convicciones muy firmes, que es como vosotros y como vosotras. Si no fuera por vosotras, no existiríamos como espacio político. Per la seva banda, la diputada al Parlament de Catalunya, Susana Segovia, va fer referència a la importància que té per la seva formació, la militància i les entitats que hi donen suport. També va destacar la sacsejada que necessita la ciutat de Manresa. En Comú Podem som una força municipalista, som una força que, si no tinguéssim tota la gent que esteu al carrer, tota la gent que esteu treballant cada dia a les associacions de veïns, a les associacions pel dret a l'habitatge, a les associacions de famílies, a les escoles, associacions esportives, si no fos tota aquesta gent que, a més d'estar en tot aquest moviment associatiu i aquest teixit associatiu, a més decidiu fer un pas endavant i formar part d'una candidatura, formar part d'una coalició, formar part d'un espai polític que decideix presentar-se per fer una mica de sacseig a l'Ajuntament de Manresa, que bona falta li fa, no ens enganyem, que bona falta li fa. La candidata de la formació a Manresa, Anna Querol, va centrar bona part del seu discurs a parlar d'habitatge, assenyalant que calen polítiques transformadores que canviïn la ciutat. Querol va lamentar que el govern manresà d'Esquerra i Junts no ha fet res en matèria d'habitatge, tot i tenir eines per fer-ho. Destinar el 30% d'habitatge a habitatge social en les promocions privades, aplicar la regulació de lloguers, perquè Manresa és una zona tensionada, mesures d'expropiació forçosa d'ús a habitatges quan s'hi compleixi la funció social per part dels propietaris, augmentar el pressupost fins al 3% per poder dotar de més recursos els convenis, per exemple, el conveni de masoveria urbana amb Càritas o els ajuts al lloguer o els microcrèdits per finançar millores en el lloguer, perdona, els habitatges. Ho dèiem, aplicar també la llei de barris verds. Anna Querol va anunciar que la seva formació aposta pel pacte de ciutat per l'habitatge. Treballaran per regular els lloguers amb la nova llei d'habitatge i pujarà el IBI als pisos buits. Una 30ena de persones van assistir a aquest acte central de campanya de Manresa en Comú Podem.